nosaltres Gael García, David Alcaraz i Gerard Marcos, parlant de la vida al món. Ara comença la pròrroga. Molt bona tarda i quasi molt bona nit. Són les 6 i comencem el nostre 13è programa. Serà un programa molt especial perquè, a diferència dels altres que hem fet, avui no només portem un convidat, sinó que portem a 3. Publiquem el seu primer podcast ja fa 6 mesos i avui compten amb més de 1.000 subscriptors a YouTube i 18.000 seguidors al TikTok, plataforma on són referència en l'àmbit del podcast en català. Per tant, al programa d'avui coneixerem molt més d'aquests 3 joves i acabarem amb les nostres respectives seccions. Avui ve en Pep, el Marc i el Mario. Xapa la ràdio a la pròrroga, la 13a pròrroga. Ara sí, comencem. Bueno, molt bona tarda, xapa la ràdio. Primer de tot, Pep, com estàs? Jo, bé. Estàs bé? Sí, bé. Bueno, ben tu? Bé, jo bé. Sí que és veritat que el Pep ja sabeu que té aquest personatge que no li agrada començar fort, però ja veureu. S'anirà animant? S'anirà animant. Vale, esperem. I Mario, com estem? Molt bé, jo he flipat amb la intro, tio. Sí? Bé, flipat, jo la trobo millor que la nostra. Bueno. Ja comencem molt bé, tio. La nostra no varia, la nostra sempre serà aquesta. Clar. No fiquem memes. No es pot tenir tot. No podem dir... Com és la frase del Bisbal? Com està la màquina? Com està la màquina? No podem ficar com està. I vosaltres com esteu? Tertulians. Estem bé? Sí, amb ganes. Ganes de què? Sí, de fer aquesta entrevista amb il·lusió i, no sé, mola portar convidats així, la veritat. Home, és un convidat especial, A mi m'ha dit el David que avui aquesta nit no he pogut dormir. Ha tirat de valerianes. Sí. Bueno, no, estic molt content, jo també. Ja et dic, ja els he dit abans que els veia molt per TikTok i bueno, pues, tindre'ls aquí és superguai. Doncs sí, primer de tot, fiquem les bases. D'on surt la idea de fer un podcast? Dale, Mario. Sí. Bueno, doncs estàvem el Pep i jo en un bar. Ara, ve de molt enrere, realment. Clar, Vull dir, però... aquest és podríem dir que és el segon intent. Segon? Tercer? O tercer, uns quants en portem. De fer un podcast i bueno, això era amb el Pep ja fa molts anys i sé que ho havíem intentat perquè jo tenia un local a Sabadell i res, ens vam posar però amb el mòbil, ni càmera, ni res, crec que vam fer 2 capítols en castellà i bueno, diguéssim, no va sortir. Sí, per lo que fos, no... En castellà, si ho hagués escoltat la Juliana Canet ja hagués... No, però que hagués criticat. Que el Mario Casa parla castellà, però al Pep se li complica una mica més. Clar. Yo hablo perfectamente. Por favor. Bueno... No, però al final també... Sí, a mi em passa igual. Bueno, tu parles en castellà a casa, tu... No, tu... Jo parlo en castellà. Parles en castellà? Sí. Bueno, sí, jo sóc el que parlo en català i a mi se'm costaria bastant parlar... Ahora, hablar en castellano al final, bueno... No, jo no em trobo, però l'accent em costa una mica. No, I la vostra idea de fer el podcast? Clar, és que també tenim un podcast. Anem També rebotant. Les preguntes les fan ells. No. Les mateixes les tornaré. Em sembla bé, anem fent un ping-pong. Vinga, va. Doncs la nostra idea de fer el podcast és perquè o sigui, ma mare treballa aquí a l'Ajuntament i va sortir aquesta idea de que o sigui, aquesta ràdio és nova. Fa res que l'han feta i em diuen, hòstia, em va dir i si feu alguna a la ràdio? Nosaltres, doncs vale. I bueno, ens vam enxitxar. I hem de dir que tu i jo ja havíem fet alguna cosa a Twitch. Sí, havíem fet alguna cosa a Twitch molt malament. Cutre. Molt malament. No sortien les nostres cares. Sí, molt fatal, però bueno, i ens vam enxitxar i al final, i també, no és conya, o sigui, no és per fer-vos la pilota, però referència vostra. O sigui, vosaltres i la Sotana veu ser doncs, una gran referència per nosaltres. A mi em van liar, com sempre. Ets el liat, Sí, jo sóc el liat. Jo sóc el que treballa, el que estudia i el que li diuen vols fer un podcast i dic, perfecte, amb segon de batxillerat de puta mare, perquè compaginar-ho, saps? És el vento, és que és el vento. Estem igual. Igual. Em van trucar, vaig rebre una trucada, estava mirant la tele, recordo, i em diuen tu, Bento, fotem un podcast, i dic, venga, i ja està, no pots pensar. No, sí, vaig dir, venga. I al final sí que requereix més dedicació del que hi pensava, perquè... Va començar com una tonteria de bar, vull dir, la trucada crec que va durar 20 segons. Va ser, Sí, tu volem fer un podcast? Vinga. I T'han xitxat ràpid. Bueno, és que quan una idea em sembla bona no tinc per què pensar-m'ho gaire més, però em va semblar bé i vaig dir... És que mola. Li fotem. Comptaves en perdre 1 hora per setmana. Com a molt. Jo també. Crec que tots pensàvem en perdre una hora per setmana i al final hi ha un bon treball a darrere, Menys jo. Bueno, sí, el Gael ho fa una miqueta ràpid. I ell no edites TikToks, Jo vinc, em preparo la secció, tranquil·lament, faig la secció i marxo. I aquests pel grup, ja t'he enviat el TikTok, vale, ara li poso subtítols, no sé què. No, però una pregunta, que guai ha quedat, ja està. com ho repartiu els TikToks? Com ho feu?
Fota-li. Sí? Bueno, mira, primer de tot el Mario ha dit el vídeo llarg, vale? Que és el nostre editor, el de disseny, el col·lega que ho fa bé, vale? Si és el que ho fa bé. I després, quan té el vídeo llarg, perquè el gravem amb el meu mòbil, l'envio pel Drive, ell l'edita, li posa la intro, alguna merda d'aquestes. A vegades me les deixo. No faig del tot bé la meva feina. Va. No, està bé. Llavors ens talla verticalment els tres, tenim 3 vídeos d'una hora i pico de cadascú de nosaltres i ens els envia. El primer sí que el fa ell perquè no ens dona temps de descarregar-nos-els i fer-lo, per tant el del dimarts el sols fer tu, i inclús el del dimecres algun, i els altres de la setmana doncs, el Pep i jo, un dia cada un, dos dies jo, 2 dies el Pep, ens anem parlant. Si podríem implementar això, Jo Ho vam dir. Jo faig a Mario, vale? Vale. Perquè... No, tu fas les intros i ho edites per YouTube. Sí, i el Gael aprèn a ficar subtítols en el CapCut. Jo és que sé, el que passa que no tinc temps, jo. Sí, no tinc temps, clar. Ojo, cada TikTok és una hora. Vull dir, Sí, és una hora, Sí, tal qual. Un minut, una hora. I vas agafant ritme i igualment se't queden una hora. Sí, Jo només n'he editat un de tots els que tenim penjats No s'ha publicat. i no el van publicar. Va ser Era, Fórmula 1. era top Fórmula 1, pilots de Fórmula 1. Jo te'l faig, mira, està Max Verstappen número 1 actualment està Max Verstappen al número 1, 100%. Començarem a fer un top de Fórmula 1. Després està Fernando Alonso, número 2, Veus, jo ho vaig dir. i en el número 3 probablement tenim a Sir Lewis, ja està. Sir Lewis. Home, a nivell de talent, Lewis Hamilton està allà segur. Però i el que triomfarà en un futur, qui serà? És molt obvi. En un futur? En un futur és molt obvi. Lando Norris. Lando Norris. Lando Norris. Confirmo tal qual. 100%. Un futur... Soc l'únic que no té ni de Fórmula 1 d'aquí. No, jo tampoc tinc idea. No, vale, ja està, arraconem Fórmula 1. Una cosa, el futbol, com funciona? O sigui, haveu jugat a futbol? Perquè publiqueu vídeos de futbol. Sí. Sí. Sí, no? I ve bàsquet d'aquí poc. Veu vídeos de bàsquet aquí poc? Sí. Exclusiva? No n'hem fet, però en farem. Vale. Això ho vam dir, per fer contingut que no sigui només el podcast, també, doncs comencem per això. I vam anar una tarda i en vam gravar 8, en 1 hora i mitja o així, allà al camp del Cercle. I poc o més, vam fotre 8 retos i més o menys funcionen. I ens ho vam passar bastant bé, la veritat. Jo m'ho vaig passateta, em sentia full tiktoker, tio. Perquè tu havies jugat a futbol? Jo sí. Sí. Es nota. Sí. No, sí. Tu no has jugat... Jo també es nota. No és per insultar, però... No, Ara, es pot dir deu ser perfectament. molt bon en altres coses. Ah, no, A mi ja m'agrada tenir aquest paper, saps? El tio que no té ni idea de futbol, de Fórmula 1, però perquè, mira, és el que hi ha. Bueno. No sé jugar a futbol, però mira. No, però altres coses segur que sí. Ara el bàsquet empataran, això segur. Al bàsquet jo espero remuntar. Jo espero guanyar una miqueta de... Sí? El bo és el Mario. Jo espero A veure. Jo ho intentaré. A veure. Ho intentaré. Però hi ha pique, no? Hi haurà pique. Hi haurà pique. Al bàsquet hi haurà pique. Jo si puc vaig al pique. Perquè jo tinc una pregunta, aquestes idees d'on surten? O sigui, fem futbol o parlem d'un top de... És com nosaltres, esteu a casa, penseu top de fruites i ho dieu aquí. Sí. És això. No hi ha rerefons, no? Potser se pot semblar que... Del futbol, doncs jo què sé, vam dir... Tu, molaria fotre uns retos de futbol i vam dir, vinga, doncs anem la setmana que ve. I Us enxitxeu ràpid, No, no? el mateix dia vam anar. Va, però ja teníem la idea pensada. És que el que ens va passar, i aquí vaig una miqueta més profund, potser és, hòstia, hem començat amb el podcast, ara fem TikToks i tal, però va arribar un punt que vam dir, no treballem per ningú, vull dir, som nosaltres tres que fotem un vídeo, podem fer el que sigui, saps? I aquí va arribar un punt que vam dir, hòstia, és que potser em poso a jugar a ping-pong i la penya li mola, i a mi també em mola jugar a ping-pong, no? Pues jugar a ping-pong. Ets bo. Ojo! Et guanyo. A casa tinc un ping-pong. No. Et guanyo. Va, si tens ping-pong a casa... Nou contingut? No jugo. Nou vídeo de ping-pong? A mi molaria molt, perquè... Jo No, us fundeixo però- els tres, Què? Jo us fundeixo, els tres us fundeixo ping-pong. Ni de Jo soc conya. bastant A bo, futbol, qualsevol esport que sigui de córrer se'm complica més, però el ping-pong, que és estàtic, jo us fondo, Home, tu tens un toc de pàdel important, Clar. Per vosaltres vau fer pàdel, Sí, jo 3 anys. ells van fer pàdel 3 anys i us fono, o sigui, us ho guanyo de Sí, calle. tio, jo no ho Ell entenc. no ha fet pàdel, nosaltres hem fet pàdel i ell ens guanya és tots. millor. Però jo vaig... Està comprovat, diguéssim. Sí, està Però és que és comprovadíssim. la típica persona que no fa esport, o sigui, o sigui, fa futbol. faig esport, Fa porto 12 anys jugant a futbol fas sala. futbol, però que no, No fas sí, esport, però diu. no fas pàdel ni res, però se't donen bé tots els esports. No, però això és per... La gent que ens agrada la pilota ens agrada. Sí, si t'agrada... Però també havia jugat a tennis. Encara que no té molt a veure, no té molt a veure, A veure, també et dic, jo
m'aprimo 40 quilos i em poso com tu i et fundeixo que te cagues. No t'ho creus ni tu. Home, a veure, tu ets bo perquè arribes a totes les No deixades. t'ho creus ni tu. A mi tio. em tires Tinc una bola a la ret i tinc me la un menjo. toque- I esteu aquí, però m'agradaria comentar per què el David no va deixar de jugar al pàdel. Què te passava, David? Què et passava en el pàdel? Sí, era una cosa molt estranya. És com que em donaven com atacs. Mini-infarts. Mini-infarts, no sé... Tal qual. Com el Ho dic en Kun Agüero. sèrio, una arrítmia. Sí, literal, igual. Hòstia, Tal qual, Mira però- tu, eh? No, no, si m'ho vaig Cap mirar, Vale. però no van veure res. Voleu que us comenti una cosa? Va haver un partit de pàdel que estàvem nosaltres jugant a pàdel i de les vegades que estàvem cansats de que el David li donés un infart, ella estava estirat al terra a una banda i estava el meu company i jo jugant a pàdel i la gent devia pensar, què fan? Estic com una estrella de mar al terra. a la pista. No, però tenim Cada 10 experiències minuts. similars. Teniu experiències similars? Quina? Sí, no, amb infarts no, però jugant a pàdel algú que li dona hamacuco i que no podem seguir. Bueno, Que això... no vas ser tu. Ja, collons, però... No, perquè no passa res, però perquè, No es pot dir? no, però perquè vam decidir, no, perquè vam decidir jugar a pàdel un dia de juliol, no era? A les 12 del migdia o alguna cosa així, outdoor, clar, i va haver un pobre xaval que li va donar un hamacuco. Clar, és normal, és normal. Però s'han fet partit aquests? Què? Dic que passi cada 10 minuts també és raro, eh? No, no, Vull dir és que raro, ni és per raro sol que no no. deu ser, saps? Deixes ahí, i em tirava al terra. No, però Una deixada. Ja, No, deies, m'ha dau, Madao. ja esperava el partit. Ara, tu vols dir alguna cosa? No, jo tinc aquí, tu... Vale, una pregunta, és que em pica molt la curiositat. Us paren pel carrer? O sigui, sou famosos, o sigui, teniu un mínim famoseo? Pel carrer no, però per Pel les carrer, a discoteques sí. No, i pel carrer també, a Va, vegades, sí, algun però- cop. A mi la uni més d'un cop. Sí, sí. Sobretot, jo noto això. Alguna foto? Bastant. Discos, però perquè els discos es creixen. La Sí. gent va borratxa Sí, i va, diu, sí. l'hem vist al TikTok i diu, vinga, va. La gent perd la vergonya. Perquè a mi m'han dit, hola, et veig em surts el meu pare a ti, no sé què, i jo dic, imagina't, els de xapa a la ràdio, Ja veus. així deuen estar farts. És que ahir li vaig ensenyar a la meva nòvia, que veníem aquí, li vaig ensenyar el vostre TikTok i el del Cosmo Caixa li havia sortit, de fet. El del Cosmo Caixa va patar S'ha molt. de patar bastant, eh? I també, Jo vull parlar de l'algoritme de TikTok, a mi em fa molta ràbia el Sí. TikTok, tio. Per? És perquè a vegades fots un TikTok, o sigui, fas contingut de puta mare Veus? i té 800 visites i després fas un vídeo de merda parlant sobre qualsevol tonteria que ha sortit sense preparar, que ha sortit Sí, una igual. tonteria i t'agafa 100.000 visites, és increïble. no us passa que contra més editat un vídeo, menys triomfa? El del tràiler, tio. Sí, no, però hi ha un aspecte darrere del TikTok que és Parla molt del cru, vídeo. eh? Analitza-ho. Però i és bastant cru, eh? I a mi també em passa, lo de tu corres molt i al final no funciona. Però funciona per l'opinió de la gent, al fons. És a dir, si el contingut és bo i a la gent li agrada, peta. Saps? Que potser a un mateix li agrada molt, però no vol dir que a la resta li agradi. Això és molt dur, a vegades, dir, merda, tio, no, a mi m'agraden coses que a la resta no. Ja. Això realment és bastant dur, però funciona així i és... Bueno, I sobretot, que la gent li entrin ganes de comentar, de ficar un comentari. Amb els comentaris creixen? Es creixen vam fer un dia, nosaltres vam parlar del dia de la fruita. No sé si ho fèieu al col·le. He vist. hòstia, sí. Parlàvem de... Hi havia un dia... Bueno, el dia de la fruita... Hi havia un dia que havies de portar fruita. Sí. A nosaltres ens en portaven. Vale, portaven fruita. vale, Sí, això. també passava. Doncs la gent... Préssecs i pumba. Nosaltres vam dir, nosaltres els dimecres fèiem el dia de la fruita i molta gent comentava, hola, dijous, jo feia el divendres, sí. i encara que el primer comentari fos jo feia el dijous, ella entrava i ficava, jo també ho Què feia el dius? Per què dijous. no li dones el like i no poses dijous també, que ja ho sabem. I en sortia... No, bueno, està... És millor. Ara com a fandom vostre, vull ficar en el preguntes del vostre podcast. Podcast amb Roncola? Què és això? Ara. Merda, tio. Ens han tret el tema. Sí, però, a veure, són aquests que són uns flipats, que més que res vam fotre... Perquè tu no veus. Jo no veig. Vale. Bueno, un et podries veure. No, perquè és que és escarós, tio, o sigui, veuré... A mi tampoc m'agrada, el Roncola. No, però Ojo. veuré això, tio, i diré, vinga, va, per tu, Pep, ja està. Vols que fem això? Per mi vale, Que ens en veure tots, llavors. Bueno, la cosa és això, que vam fer una competició al nostre Instagram per veure quina era la beguda que més li molava a la penya per sortir a festa, i va guanyar el Roncola. I vam dir, la que guanyi, podcast amb aquella beguda. Clar, el Mario no és gens fan del Roncola, no li mola gens. Fins fa reu eres, Sí, però perquè l'he avorrit. De què ets? Jo de Gin Lemon. Gin Lemon. Tanqueray, El sempre. més barat possible, sempre. No. Que és broma. Bueno, tinc una opinió bastant formada. Jo només vull dir que l'expert aquí d'alcohols és el Gael, que va sortir en un vídeo d'adolescents.cat, que l'Àlex Tous li l'Àlex preguntava... Tous. Estava anant per Plaça Catalunya i em va preguntar l'Àlex Tous, que no tenia ni idea qui era, i em va dir... quina és la teva relació amb l'alcohol?
Jo no sé quina parida vaig dir, perquè jo no sabia qui era l'Àlex Tous i vaig pensar, que és aquest tio. Jo vaig dir, pensant que no ho veuria ni Déu, vaig dir, és l'amor de la meva vida. És l'amor de... Tu, crec que l'he vist, el vídeo. I ja van publicar a adolescents.cat Sí, crec que l'he vist. i té no sé quantíssimes reproduccions, i em vaig quedar loco, i em van començar a enviar per Instagram la gent, i vaig dir, hola, tio. Brutal. Tu no sabies que l'anaven a publicar, no? Clar, que jo no sabia qui era l'Àlex Tous. Pensava que era un matat que estava fent una... Clar, jo vaig pensar, mira, qui és aquest tio, saps? Clar. Mira, aquest. Home, no serà molt periodista, si el veus així. Què va? Et veu amb el micro i tot. Per això, a mi em va venir un mòbil així, i amb una motxilla. I amb un cabell pintat de cors. I vaig dir, clar, Algo passa aquí. No, però està bé. Ara ja anem a també seguir amb vosaltres. Què és lo d'intro? No ho explicareu, però lo d'intro falsa? El que vam fotre l'altre dia, que el Pep no estava mirant el mòbil. Ja ho he dit. Perquè hi ha hagut una persona als comentaris de YouTube. Sí, ja ho ha dit? Sí. Vale. Sí. Fica, De comentaris teniu haters o què? El típic vídeo a TikTok, depèn de què, algun comentari així, però per norma no. Sí, el és un 10 però fuma molts... Aquest vam tenir molt... Clar, però és pel vídeo, Què li vau ficar? més que per nosaltres. Jo li vaig posar un 4. Ficaven mala nota i molta gent Jo un que zero. fuma això, pues, es va ratllar. Doncs, sí. Per Però no sigui. més aviat no és hate nostre, és hate al contingut. Sí. Hi ha gent que No és com dir, és hòstia, aquest personal tio, que que cabron. Sí, exacte. En tots aquest temps hem rebut només, com a molt, 2 comentaris que diguin... Tu imagina't que trobar graciosos aquests tios o alguna cosa així, però com a molt 2 comentaris. En tema Però català ja, però a mi i em fa tal, massa gràcia, habla eh? espanyol. Català què? i Català què? Quants comentaris de... Habla d'Espanya, espanyol. sí, molts. Habla espanyol, que està en espanyol. Hòstia, aquests Sí, comentaris. és típic. Nosaltres també ens posen alguna vegada allò de... Quan us feu famosos no canvieu al castellà, no sé què. Hi ha els dos extrems, Oh, es que ¿por qué te entiendo? Sí, ¿por qué te entiendo? Molta gràcia, Mola aquests molt, són els sí. millors. ¿Por qué te entiendes? Soy Brutal. de Guatemala, lo he entendido todo. Saludos. A mi em fa gràcia el de ¿por qué me sale TikTok catalán si vivo en Extremadura? No sé I què. aquest li va comentar, és que tenim el SEO a tope, Ai, saps? veritat. Com que anem aquí a posicionar-nos, hòstia. I quan us peta el primer TikTok? O va ser només començar ja, pum? Jo estava de parcials. La segona setmana. De setmana? El vam fer... Jo estàvem esperant el Mario, que sempre arriba tard, i tenia com 5-10 minuts i vaig fer la secció de és un 10, però. I em vaig fer 4 o 5 que va empatar. I va ser el cap de res. Jo me'n recordo, estava a l'habitació, era com la 1, era tard. O les 2 del matí, o les 2, no, Sí, sí. tal. I em foto el TikTok i, bueno, nosaltres teníem els TikToks, feia una setmana o 2 que els penjàvem i tenien 500 repros, 300, com a molt. No, 120 i pico, 170. 100, Sí. va bé, ni me'n recordava. I de cop em veig un, que l'últim que vam penjar, 2.300. I de cop cargo i 2.500. I més, vaig trucar al Vento i vaig dir, tio, el primer viral. Yeah. I va arribar a 50k el dia següent, saps? Sí. Wow. Què opineu de TikTok? Bueno, és una plataforma molt bona per tenir visibilitat ara mateix. Per mi és la polla. A mi també, a mi Per mi és m'encanta. la polla. Jo Per crec... mi és millor que YouTube. Sí, jo crec que Depèn del Sí, gust. jo sé és que diferent. YouTube tens allà el teu rinconet allà amb els teus vídeos i tal, però és que TikTok tens una viralitat que és que YouTube no te la dona. Però això és el que parlàvem, o sigui, si vols tenir seguidors fieles, o sigui, és que reals, vam tenir una discussió- YouTube. És que hem tenir una discussió forta en Vam això. tenir una discussió forta entre els tres, perquè aquests, o sigui, jo sóc molt pureta. No, I a mi m'agrada el podcast, saps? I m'agraden... Estic amb tu, jo estic amb tu. No m'agraden les tonteries, a mi. Llavors, vaig fer una secció que era com de... No me'n recordo ben bé, però com datos curiosos, saps? I era en plan que estava guai, però clar, això el TikTok no peta. I aquests, quan portava 2 programes fent la secció aquesta, no, a veure, no t'ho volem dir, però no, hauries sí. de canviar, hem estat parlant i potser hauries de canviar la secció, perquè clar, el TikTok sempre no funciona. No van així. I vam tenir una discussió d'això, de que el YouTube, el públic que jo crec que és el que mola, que és el públic que et segueix, que et coneix i d'esto, vull dir, el YouTube i el TikTok és molt més efímer. No, Vam tenir no van aquesta així. Això discussió. és veritat, això és veritat. Sí, el David sí que et va dir això al TikTok, però jo et vaig dir que l'últim programa no havíem comentat, o sigui, nosaltres no havíem... Sí, tu pel grup de WhatsApp vas fer el loco i el dia següent a l'Insta vas venir i em vas dir has vist el que ha dit el David pel grup? No, no et vaig dir això, perquè el David a l'hora del pati em va estar insistint, dile al Gael, clar. És que, perquè... no sé si l'heu vist, però és que és secció rotllo. Una ballena té 10 metres la seva llengua, saps? I coses així. I llavors estava bé com a dato, però es queda així que no podem parlar. Jo crec que això ho ha de fer un panxi que comenci dient 50 datos que no coneixies. No, I llavors, però potser ho has de fer més. diferent i fer un quiz, com nosaltres fem, i els hi preguntes a ells dos, i els dius, vinga, va,
verdadero o fals, alguna merda d'aquestes, i ja està, i llavors Però- sí que es converteix en... Tampoc hi ha l'obligació de que tot Clar. el podcast estigui Ja. focalitzat en el TikTok, vull dir, jo també això ho trobo molt interessant. No te'n El ratlles. seguidor té molt més valor a YouTube, i això és així. Sí, sí, tal qual, tal No, qual. jo crec que l'ordre seria YouTube, Spotify, Insta, i el TikTok està encara més per sota. Però no sé TikTok on té està. molta viralitat. Sí, és diferent, però tampoc cal enfocar-ho tot. A veure, Spotify és molt TikTok, real vull dir. també, Sí. perquè pensa que és aquell que t'escolta i no et veu. Tenim més depèn, seguidors a Spotify que a YouTube. El meu Tenim germà, vídeo, nosaltres el meu germà ens mira per Spotify, però amb el vídeo. Ah, sí? Es pot pot publicar? posar No sabia, vídeo. no sabia. Sí, sí, De sí. fet, vaig fer una enquesta i la gent prefereix en vídeo. Sí, Perquè no hi ha anuncis allà. clar. Ah, clar. Clever. Nosaltres no portem el nostre spot, es porta des de la ràdio, però deu funcionar bé, no, Jaume? Deu funcionar bé. Va, diu que sí. Diu que sí. Diu que sí. Nosaltres per la discussió aquesta del contingut, al final a un podcast sempre acabes tenint coses d'aquestes. Pensa que aquests dos cabrons volien que jo borrés les fotos amb la meva nòvia per una broma de merda que teníem al podcast, eh? Sí, que no existia, de que no? si la meva nòvia no existia i no sé què, i volien que borrés les fotos, eh? Jo li vaig dir que es fiqués privat. Sí, home, vinga, va! No vaig dir ni que sigui, ficat al privat. em va dir, tu, si vols tenir l'Insta públic, borra les fotos amb la Gina. Jo, tio, bro. I l'altra opció era ficar-lo privat. Sí. Que total, que jo accepto tothom que em segueix al final, però bueno. Bueno, però... Però no hi ha aquest... Clar, però és clar, això. clar, és Perquè això. volíem jugar amb lo del Mundo Maldini, no sé si el mireu, Sí, que hi ha bueno, el càmera l'Adri, que L'Adri, hi ha la broma, Sí, és sempre. veritat que mai... I volíem fer la mateixa broma amb la seva nòvia, que sempre està als programes, però no fa res. Bueno, El però Jordi encara hi és Wild. la broma. La broma encara hi és. La gent a mi em pregunta, hòstia, la Gina hi és. Existeix? Existeix? No, Que existeix la existeix gent... un factor. Exacte, És un ha anat transformant-se en factor. Però ara la gent em diu, hòstia, hi és o no? Aquí ja Home, si no hi és, actua molt bé, perquè a vegades sí que... mantindrem l'anècdota. Ai, l'anècdota, l'enigma. Sí. Ben vist. I també feu els programes, o sigui, on els feu? A casa teva. Però també els feu... Veu anar a... On els veu fer? A la Fem Cerdanya? Els veu especials, fer... Sí. A una casa, no sé on A tot arreu on puguem, allà el farem. On veu anar amb tants amics? Allà A Franc. les dues. Allà a Franc. Sí, bueno, a Ui, a la Puigcerdà Cerdanya, també, clar. sí, a la Hòstia, Puigcerdà clar. també. Però perquè al final gravem els findes i es grava sí o sí. Sí. No, llavors, quan estem? Pues, ens pillem una casa, pues gravem allà, no passa res, no? Vull dir, no... No, però està De tot fet, jo. mola, jo crec que a la penya li mola i tot, d'anar canviant Vam d'ubicació. tenir el cocinero allà al darrere tot el rato. Sí. Nosaltres vam fer un intent fa poc. Bueno, aquests dos em van anar a Madrid amb l'Insti i van intentar fer un directe. Malament que va Van dir, quedar. programa a la capital. Mare de Déu. Van dir, no, perquè clar, per Twitch és més follon, no sé què, fem un directe per Instagram. Jo estava aquí, havia de connectar-me i tal, perquè clar, volíem fer-lo per Twitch, però per Twitch jo no em podia connectar. I llavors vam dir, pues Insta fem directo compartido i ja ho gravem i el que sigui. I em vaig quedar subat, no vaig I entrar a al més, directo... el David és un tio que necessita com que tot estigui super planificat, o sigui, portar-ho tot super recte. I fer el programa a lo gravat, sense guió ni res, ens vas atabalar i no vam publicar-ho ni res, i al final... No, va perquè quedar- m'agrada tindre pues, això, una entrevista, unes seccions, tal, i era com que aquest no s'havia despertat, aquest no sé quanto, i no m'agrada. En sap. Que sí, Exacte. que hi ha És la d'haver- manera. Hi ha d'haver planificació, bro, però que tampoc, vull dir... O sigui- sense que et perjudiqui. Vale, però ho exacte, estem complint, ho Sí, estem no, jo complint. no he dit res, jo no he dit res. Jo he notat segones intencions. Sí. Tot Saps això una sempre miqueta. arribo tard, eh? Sí, això és un Hòstia, problema. merda, és que- som iguals, jo també, jo arribo tard. Sempre. És quadriculat i arribes tard. Però no passa res. Però crec que no arribo tard per mateix motiu. No, perquè dic, em queden 10 minuts, arribo perfecte. No, perquè no és que Queden quedin 10 cinc- minuts, és que has d'arribar a i mitja. I Ja. arribes quan falten Tu 5 la putada minuts. que tens és que ets el que viu més a prop. Sí. Ja. I llavors, és el típic com quan estàs a l'Insti, sempre els que arriben tard a l'Insti són els que viuen al Però costat molt de l'Insti. clar. Factor. Totalment. Factor. O sigui, jo visc a 2 minuts de l'Insti i no he arribat puntual, o sigui, he arribat més vegades impuntual que puntual amb el que portem de curs. Yeah. No, és molt factos, eh? Sí, i aquest, pues, li passa el mateix. Que viu a 10 minuts, tot pla, i es confia, Sí. i a vegades estem ja amb l'entradilla i aquest està per aparèixer. I a mi, sí. Madre mia. No em critiquis. No, sabem que després ens diuen que et critiquem molt. Una cosa, no és la primera entrevista que feu. Bueno, tu sí, no, Mario? O... Sí. Tu Ah, clar, jo sí. Tu sí. Clar, has de saber-ho tu. Sí, és veritat, no, perquè Clar. ara quan hem fet una entrevista a aquests, tio? Sí, bueno, va anar a la ràdio, no? Ve una ràdio, i Sí. què? Va ser... Com va ser? Com això. Bueno, no. Com Què vols criticar-la? No, però estàvem més cohibits, perquè no podíem dir ni hòstia, per exemple. No podem dir paraulotes. Primera paraula del Pep, Hòstia. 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 Però Però després ja ens vam... es veu relaxar després. Però vam amb gent top, no? Tio, vam anar amb dues persones que la toquen bastant en el món de la ràdio i hi havia una que em sonava molt. Sí? I jo pensava, dic, hòstia, aquest tio em sona molt, saps el de
Jo no sabia qui era ningú. Vale? Pues el de Flash FM. Sí. Vale. Doncs aquest tio em sonava molt i dic, hòstia, no sé a què collons em sona tant aquest tio. I l'altre dia vaig estava mirant pel TikTok i em va sortir al TikTok, em va sortir al TikTok el tio que té un programa de Fórmula 1 que es diu l'Asfalt Diumenge o alguna cosa així, o no sé, de Flash FM, i clar, havien fet una cançó que s'havia fet molt viral, no sé si la vau escoltar, la de Ha guanyat el Carlos Sainz, que es posaven a cantar i tot. M'ha semblat escoltar-la. Sí, era una que ha guanyat el Carlos... Pues era així, no, i t'ho juro que me la vaig escoltar tants cops que el tio, quan el vaig veure, dic, em sona molt i no sé a què. I dic, però és impossible que un tio de ràdio em soni, perquè clar, la ràdio no es veu molt, saps? De Flash FM. Però tot i que ara deuen tenir bastants programes pel que veig pel TikTok i tal. Ostres, hi ha un tio de Flash que es fa directos a TikTok? Hòstia, és la polla. Sí. Hi ha un tio Està a la nit, sobre que té un directo sobre les 9, que té un programa que és una hora només de música. Llavors li envien peticions i el tio està en directe sempre al TikTok. Però que fa moltes bromes, així. Sí, però no sé per què, però te'l quedes mirant. Que cola frases i tal. Sí, no us passa als directos de TikTok? Els directos que més m'enganxen són els típics directos de la penya currant. Hi ha un pizzero de Nova York que fa pizzas, els xinos aquells que tallen peix, no sé si us surt tal qual. Però a mi em quedo pilladíssim, A mi em surt un adivino que té com tot de pasta per allà tirada. Sí, què mireu, tio? Jo sempre em pregunto si són de veritat o són falsos els bitllets aquells. Em surt amb el TikTok de Xapa la Ràdio, jo miro TikTok des de Xapa la Ràdio. Em surt jo no miro TikTok, Jo no mires res? Mai TikTok. No estàs viciat? Jo no tinc l'aplicació de TikTok, tampoc. Molt ben fet, És molt recomanable. Molt recomanable. És molt recomanable. Jo no me les instal·laré perquè si no podem penjar els TikToks, però és recomanable no tenir TikTok perquè és que t'enganxes. O sigui, és recomanable per nosaltres. La gent que ens mira sí que ha de tenir. Sí que ha de tenir TikTok. No, tu te l'has tret perquè estaves loco, no? Dius, perquè havies de treballar i tal. Clar, em treia temps, tio, al TikTok. Hòstia, hi ha una aplicació que és plantes arbres que per estudiar va superbé. Et fiques, tal qual, espera, explico. Et fiques, dius, 20 minuts i fiques temps i llavors durant 20 minuts no pots utilitzar el mòbil i si ho acabes, o si no has utilitzat, doncs et planta un arbre i estàs amb més gent. I si l'has utilitzat, doncs aquest arbre se't mor i mates els que estan al teu voltant, els arbres. Ai, això és com perquè ho tinguis amb els teus amics... Però això és fake, o sigui... No, això és una aplicació. Es mata un arbre de veritat. No, que no, tio, que tal qual, i és per estudiar, que en lloc de ficar-t'ho tu, i igual, amb un cronòmetre igualment ho miraràs, doncs estàs com més temptat. Hi havia penya, perquè potser una tio, tio, m'ha rebentat el bosc. Sí, tal qual. Jo estudiava, a vegades, l'hem passat a trimestrals, hi ha una tia que està sempre, que estudia medicina i està com Estudia Conmigo, es diu, crec, al canal de TikTok. I està en silenci. Fent directos en silenci. I té un cronòmetre. Posa un crono i cada mitja hora fa pausa i parla amb el xat o alguna cosa així. Sí. Molaria molt que fes veure que estudia i que no estudies, que és una actriu. I que es pot així mirant. Només estan pedregats per la rosa, saps? Repeteix la mateixa escena tota l'estona. Estaria guapo. També, parlant de la gent que estudia medicina, us surt a TikTok? Us sortia a TikTok una noia asiàtica que estudiava molt? Sí, un 13 com algo a treure, sí, no us ha sortit mai? A mi, xinos, només em surten aquells que mengen coses rares, que mengen calamars i coses crues i coses d'aquestes. Hòstia, l'algoritme de cadascú... L'altre dia em va sortir és que és molt personal, mostra l'interior... És parlar de tu, Saben més de nosaltres que nosaltres. És que a vegades... Paulo Coelho. Em fa... fa una miqueta vergonya dir que et surt, de vídeos. Que va, mira, jo t'ho dic, mira. A nosaltres ens surt, a Xapa la Ràdio ens surt... A tu, parla Sí, sobretot a mi és el que m'ho miro. Ens surt la sèrie Young Sheldon allà en anglès, a tope. A mi també, tal qual. I després quan no trobes les parts fa una ràbia. Tal qual em surt. I es posa part 129. Sí, però bueno, mira, ens surt Young Sheldon, abans ens sortia Family Guy, també en anglès, i també ens surt el Rupa, aquell que va fent retos de futbol, sabeu? Quan no sé qui és. No, jo tampoc. Tio, el que ordena, per exemple, jugadors per goles en Champions i coses d'aquestes. Hi ha molta gent que ho fa això, no? Sí, però hi ha un tio que és que es dona hòsties i tal. No. És boníssim, tio. No ha sortit. És molt bo aquest tio. I gent que seguiu, en plan, que us mola? Hi ha algú que seguiu, tipus... Hòstia, no paro de mirar el Twitch de Gerard Romero. Sí. Però en quant a xapa, és a dir, referent de podcast o de personal? Vosaltres, sí, personal. Jo és que fa temps bastant... Jo he sigut sempre molt fan de youtubers i tot aquest mundillo, però jo fa molt temps que ja no consumeixo rotllo. Ara jo soy Plex, m'ha donat, m'ha enganxat el meu germà. La volta al món. La volta al món, tio. Mira, no tots igual, jo crec. Aquest tio cada nit abans d'anar a dormir, el vídeo de 20 minutets, i me'n vaig a dormir. És la bona. A veure què ha fet. Sí.
Hòstia, doncs a mi no m'entra gent al plex aquest. Una altra... Jo es pilla a venir amb la capibara. No soc gens animalista, però no sé, és com... No sé, no transfem bona vibra. Serà el típic que d'aquí poc la tornarà a liar amb una altra cosa. Jo és que des de Fran de la Jungla, des dels vídeos aquells, semblava un tio. Jo me'ls vaig mirar. Semblava un piscinero d'aquests que... Al principi ho era. Sí, i ho era, segur. Ha canviat. Però ara ha Al canviat, principi era no? molt heavy. Al principi feia vídeos del plan totalment falsos de no s'ataquen en casa, no sé què, coses així molt... Mi hermana la secuestran. Sí. Home. Així. Però ara a mi em mola bastant. A més, saps el que m'agrada? Que van amb els col·legues i són igual de burros que ets tu, saps? O sigui, jo veig el vídeo, per exemple, que perden els trens, que es deixen coses a l'hotel i dic, és que sóc jo anant de viatge, saps? Perquè, per exemple, el Lethal Crisis, el Clavero, tots aquests, fan vídeos molt guais, però són molt professionals, tio. És que el bo que té és que és molt natural. Exacte. I li és igual, Tampoc fa el burro, és molt natural, tio, i no d'esto. Sí, li pela. Sí, li pela. No, és bastant top. I una altra cosa, una altra pregunta. D'on surt que m'adiu els caps? Com? Idea random, no? Idea random, però perquè realment això era un tema de grup, ja. Era un tema de grup d'amics. Ah, sí. A mi em deu que tenia un cabolo supergran, hi havia una que també va venir, l'Anna, la Muñoz, que també li hem dit sempre que té el cap molt petit, i és que és veritat. I és veritat. Però el meu no. El teu no. I vaig arribar a un punt que vaig dir, tio, pues ja està, secció, cap Secció i... Era per provar un punt, bàsicament, del Mario, Sí. i ara ho hem fet ja sempre. Bueno, però ara ens hem donat compte que el Pep també el té petit, Sí. No, jo era una incògnita al cap. Sí? Sí. Sí? Jo si hagués hagut d'apostar hagués dit que el tens petit, tio. Era una incògnita. Sabeu que ara mateix tots els seguidors estan veient els nostres caps. Estan analitzant els nostres Estaria caps. guai, també. Bueno, jo només us diré que aquí el cap més gros el tinc jo 100%. De moment vaig segon. Bueno, no sé. Jo tinc un amic... Vaig segon, Jo tinc un amic... sembla que no, però tinc el cap enorme. No. Tinc el cap... Sembla que no. Tinc el cap... No, però en sèrio, tinc el cap més gran que un tio que medeix 2 metres. El Dax medeix 2 metres i tinc el cap més gran que ell, tio. Bueno, el Lluís... Jo també tinc el Jo cap tinc molt un- gran. A mi sempre em passa que quan vas, lo típic, jo que sé, a excursions a una mina o a alguna fàbrica, lo típic que anaves... No m'entra la És gorra, com si el fessis casco. cada el dissabte, casco. tio. Sí. Uau, una excursió a una mina, tio. Però jo què sé, Qui no va a una tota mina la el roda, dissabte? tota la És una roda del putada. món. Tota la roda del món. I han de, Modest sempre al cap- triguen en portar-te els cascos, perquè han d'anar a buscar-los a un altre lloc. No, La medeix grua, el cap, cabolos. envieu-nos per DM quan et medeix el cap. Si et medeix... que per cert, me'l vaig medir ahir, Mario? Me'l vas medir malament, tio, em medeix 61. No 60. De diàmetre. Sí. Bueno, era... Bueno, més o menys. Pues posem error. No, rotllo- Más menos uno, ja Però està. segur que el vols tenir més gran, encara. Sí, vull empatar el Lluís. No, ja veureu. Demà, si voleu, ho tornem a fer, perquè per això us vaig dir que ho tornéssim a fer, perquè ara medim una mica més d'esto. 61, tio, ho vaig mirar ahir. Vale, si vols... Però hauria de medir sempre igual, no? Sí, Ho sí, intento. sí, ho Jo ho intentem, intento. ho intentem. S'intenta. No, però clar, és que els nostres caps van ser els primers en ser medits, i clar, i no tenia la tècnica, saps? Ah, Exacte. vale. Una pregunta, què Digues. és això? Això és quan estiguem parlant, doncs, o sigui, quan estiguem connectats als micros, s'encén la llum. Si quan es pari la llum, no se'ns escoltarà. Estem gravant, no, ara? Sí, s'havia parat aquesta càmera, però de moment tot segueix. Sí, segueix Perfecte. tot. I parlant això dels... En el aire. En el aire. Això és en el aire. Professional. Això, Dios, sí, he flipat amb el setup. És molt professional, Sí, És sí. que gravem amb un mòbil nosaltres i clar, això està currat. És veritat? Millorareu? No. Oh, podria ser... No sé si ens beneficia del tot, però com l'Auron Play. Clar. Molt tranquil, Va, tio, però tampoc tenim tanta malegalitat com l'Auron en el seu moment, Però l'Aurora no quedava amb la webcam, Sí, O sigui, no porta... Però, a veure, és molt més top que l'1 d'abans. La qualitat d'abans de l'Auron era horrorosa. Sí, les proves telefòniques, sí. el retrovisor d'Alberto, Sí. aquella broma, està gravada que no veus ni a l'Auron, el És veus. això. Sí, és veritat. Nosaltres al final gravem amb un iPhone que està prou bé. Vull dir, Sí, està es veu molt bé. Sí. Es veu bé. I per què graveu i no feu per Twitch o això? O sigui, perquè veu pel The White Project o alguna així? Com? No, perquè pel tema micro és un lío, fer-ho en directe. Si ja tenim prou jaleo per Ja. fer els 4 micros i que es gravi tot, Nosaltres tenim la sort de... Sí, moltes gràcies, Jaume. Clar. És moment d'agrair-t'ho. Està fent cara que no escolta res. T'estem agraint que estiguis aquí amb nosaltres. Vale, ja està, sí. ja està. és broma, estaven rajant. Clar, però nosaltres a part anem amb USB aquí, que tenim un connector, un adaptador per poder connectar els 4 micros, i vosaltres deveu tenir aquí una caixa amb... Jo no sé ni el Sí, que tinc. està... Està sota, vale. Sí,
Està ben muntat. Que és una ràdio que està... I que li foteu a l'ordinador i ho graveu amb l'Audacity. Amb l'Audacity. Amb l'Audacity. Audacity, a gas. És programa molt top, I per una banda tenim gratis. l'àudio i per l'altra el vídeo. I ho ajuntem, i ja està. I Per ja això està. en directe no ho podem fer. Ho ajunta. Bueno, fa el Mario. Sí, ho ajunta. Però què ho fas amb el Premiere? Sí, com que ja sabia editar i tal. I TikTok també Premiere o per... Sí, tot, ja ho preparo. TikTok Premiere? No, Wondershell Filmora. Nosaltres. Anem al Filmora. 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 Bueno, nosaltres CapCut. Doncs anem al CapCut perquè és... Amb els vídeos i tot llargs. No, perquè el que fem és, o sigui, jo publico el vídeo llarg al YouTube i el David se'l descarrega. De YouTube, ja. Sí, del YouTube, ell s'encarrega de quadrar-lo, me'l passa a mi i jo li fico els subtítols. Ah, amic. Ara enteneu perquè el Gael no fa res. És que no tinc funció, ho esteu veient, no? O sigui, no és que no faci res, que vull dir... No, però el David pot. Ell feina fa, a fer. clar, exacte, Clar, ell fa els això també vídeos, passa. ell els descarrega i els enquadra i ell posa els subtítols. Què faig jo? Doncs molt senzill. Pel grup és dient, Dios, veia TikTok. Clar, jo, tio, és el que fa TikTok. És Jo el que dic, fa. uah, que guapo, ja està. És el que fa, però jo el que podem fer és, jo els fico al YouTube, li passo al David els baixa i te'ls passa tu i tu fiques Però és subtítols. Ens matarà, és Vull dir- culpa nostra. Ara acabarà tenint aquí... No, que fins viene ara la- ha funcionat, no cal canviar-ho. Jo... O sigui, el TikTok el veig a la vegada que la gent que ens segueix. Vull dir, no veig el TikTok abans que es publiqui, perquè ell diu, ja tienes el link en el... ¿Dónde? En el WeTransfer. En el WeTransfer. I ell diu, ja està publicat. I jo vaig al TikTok i el miro. I No, a vegades perquè no, em surt el dic- per a ti. Hi ha vegades que ni miro els TikToks que pengem. No, dic, i molts no li dones ni like. No. Perquè em fixo, perquè em surt des de Famous Hat. Però perquè, Vas massa sobrat. en plan, no sé, vull dir, ja sé el que he fet. Saps el que et vull dir? I us escolteu? Ja, us anava a fer jo la paraula a vosaltres, tio. No és el que anava a dir, jo crec que últimament estic guanyant una nova funció, que és la de mirar-me tot el podcast i apuntar-me les notes, els minuts interessants del que passa, faig captura, ho passo pel grup i allà tenim que volem fer TikTok d'aquest moment del podcast que parlàvem de jo què sé, i allà que vamos, aquell minut. Això és Però de va locos, bé, eh? Està bé. va bé, no? És que a mi em fa un pal tornar-me a escoltar. A mi em No mola, l'escolto, tio. jo no l'escolto. A mi saps què em passa? Sí, com a- Que em pregunto, o sigui, me'ls miro o me'ls començo a mirar i llavors em pregunto, me l'estic mirant perquè de veritat està guai o perquè sóc jo? Sempre em passa, saps? Perquè dic, o sigui, m'està agradant, però no sé si m'està agradant perquè em veig a mi i veig que ho estem fent guai, Egocèntric, no? o en plan egocèntric o en plan està guai de veritat, saps? Algú hi ha d'haver. Les Això dues que coses m'ha són dit, egocèntriques. algú d'egocentrisme hi ha d'haver. Però clar, tu pots prendre des del punt de vista de per millorar. Saps? Jo m'ho prenc Això és així. camuflar-ho. Jo m'ho prenc així i és camuflar-ho. No, Que jo me'ls escolto 1,5 a vegades. T'ho juro que jo me'ls miro Sí? perquè em fan A gràcia. vegades sí. 1,5? Sí. És criminal. Què dius? 1,5. 1,5? absolut. Amb doble tempo? Per posar només, per apuntar només l'1 dels números a 1,5. O sigui, no el gaudeixes, o sigui... No, sí, escolta, si mai me'l ho he vull mirar, provat. si me'l vull mirar normal, me'l miro normal, però quan he de fer l'1 dels minutatges, ho foto 1,5, que m'haig de mirar jo tot el programa allà, si he de fer-ho només 2 minuts, tarda una hora, tio, no? A mi se m'oblida, perdó. No, digues. Dic, a mi, clar, també me'ls miro perquè sí que és veritat que a vegades se m'oblida el que em diuen les seccions i que Sí. em diuen, hòstia, el meu germà, heu dit no sé què, no sé quantos, i jo, sí. Sí, oi? Saps? Sí, Algun sí, cop m'ha passa, passat. passa. I me'ls miro i dic, hòstia, em torno a riure de les meves bromes o de les bromes d'aquests, saps? I la meva mare també diu, tio, però Això sí que és t'has rigut. egocèntric, cabrón. No, però les vostres també, tio. Riures a tu mateix, tio. No, a mi em faig gràcia. Us els seguiu mirant en família? En família, tio, sempre. Ja, Et mires en família? Clar, hombre. Quina vergonya. No! Què va? Quina vergonya. És lo millor. Et col·loques tu i la teva família... La meva mare se'ls Jo a mira. vegades sopem allà No, i tot, però... al sofà. Ala, en sèrio? Sí. Però una cosa és que se'ls mirin ells, una altra cosa és mirar-te'l tu amb ells. Ah, no. Jo no ho faria ni boig. Tu no. No, sí. Perquè comentem i tal, i hòstia, això m'ha fet molta gràcia, no sé què. També m'agrada veure com la reacció, no? Els meus pares si els hi mola, tio, Un de moment, locos. estàs allà, que estàs en un moment, jo què sé, que saps que ve algú tope de bo, et poses a mirar-los a tots així. Sí. Espera, calleu. Cuidado. Atenció ara, atenció ara, nois. El típic, quan ensenyes un vídeo a algú i mires a veure si li agrada o no. I hem de fer veure que els agrada. És molt de ti- greu que li ensenyes un Sí, vídeo sí. a algú i el veus a lo millor que s'ha distret i dius, joder, no li està molant gens, saps? O que li mira algú i ja està mirant i dius, hòstia, tio, Sí. estic una miqueta atent. Jaume, anem a les seccions, a les no? nostres seccions. Vinga. Anem a la secció del Gael. Let's go. Tope, fondo. Perfecto. Te'l dono encara a tu, vale? Vinga. Vale. Tampoco será la última, pero como yo quisiera, que sí que fuera la única, que le presenta a mi familia y a mi gente, que le fue al party pa' que entre en otro ambiente. Y cada vez que te veo me acuerdo más de aquella vez. Què, Gael, què ens portes avui? Doncs mira, avui, Avui- Bé, tot bé. bé, tot bé, sí. Avui, en honor als convidats, porto un... És un 10, però... Mira, mira. Vale. Ah, fondo. Perquè- Fan a nosaltres, tio. Està guai. Saps què passa?
que jo sóc una mica, vull dir, Vago. tu veus, no, el Gerard? Mira, el Gerard perquè no ho esteu veient, però té aquí un document amb Sí. tota la seva secció, tot. El David porta un dossier. I porta el WhatsApp. Aquesta és la meva secció, vale? Us ho correu És que a anem seco, així. Nosaltres anem amb notes. Sí? L'acabes Jo de vaig passar així. al gorro, tenies el WhatsApp. Sí, ho tenia Vale. el grup aquest que tens només amb tu, que tothom té, doncs aquest. No, nosaltres a les notes. Anem a bloc de notes, nosaltres directe. Sí, sí. I arribem allà i diem mitja hora abans, diem, bueno, què portem? I ho fotem tot allà. Bueno, Aquests que són... hòstia, tia. Bueno, va, comencem. Anem, si us sembla Com ho així. fem? Tinc Pa per on 3 tren? preguntes per cadascú. Vale. Ui, Vale. molt bé, tio. Mora meva, sí que m'ho Llavors, És tenim creatiu. No, les tens una pàgina web. la primera. No, les he pensat, he d'agrair a la meva parella també, les hem pensat junts avui, vale? Després de dinar. Llavors, la primera és, per tu, vale? És un 10, però parla malament als seus pares. És un puto zero, bro. Els zero. papis, respecte absolut. Respect. Sempre. Tal qual. Respect. Factor. bro. Completament. Tal qual, tal qual. A part que és incòmode que te cagues. Imagina't estar a la bronca, saps? I estar allà i tu així. Sí. Això, lo típic, que et venen a buscar i et venen a recollir amb cotxe i potser has arribat tard i li estan fotent la bronca al teu col·lega, sí, saps? i tu estàs així que no saps què fer, saps? O quan vas a casa d'un amic i la mare li fotia la bronca a l'amic i tu estàs allà com... Sí. Ara... Me'n vaig, em quedo... Puc desaparèixer ara i ara sí. torno? Anar al lavabo, el millor Sí. que quedar-te allà, això. Bona. Vale, doncs següent. Diu, és un cop... Ai, és un... És un cop d'aquí. és un 10, però només es dutxa 2 vegades per setmana. És un 12. No, és... 2 cops per setmana. És justet, eh? No, és un 4. Un 4? Sí, I justet, sí. És... És massa poc, Perquè és un 10, si no... clar. Exacte. És massa poc. Quan es fa allò és un 10, es deixa de pensar que és un 10, eh? O Això és molt important. És que és És- un 10. Nosaltres n'hem fet 80 d'aquests i seguim oblidant-nos ara. Ens importa poc. Però és que hi ha coses que a vegades passen per sobre, si fa pudor. Sí. Per això Clar. 2 cops per setmana és de fer pudor, eh? Sí, Però és de- pudor. Sí. És d'olorar fort, sí. Vale, és un 10, però es diu igual que té mare. Ah! Me la pela, és un 10 igual, sí. M'importa molt poc a mi. Sí, no? Sí o no? Tio. Vull dir, però estàs allà... No i mig, no? No. Tant que sigui raro, tio. Un puntet, Rareta, un puntet. també. La cosa és, a qui se li complicaria seria el meu pare, i a mi mare li dic mama, tio, no li dic pel nom. Si la meva nòvia es diu Eli, doncs bueno... Però sortirien converses amb els col·legues. No, mira, l'altre dia amb la Eli, tio. Ja, bueno, però... Uah, no, que no sé què. I diuen nostra que també es diu es queden Eli. així. L'altre dia amb la Eli... Sí, també és No, però igualment, perquè que, jo què sé, jo si us dic tu l'altre dia amb la Eli, no penseu en me mare. Saps què vull dir? Jo si us dic me mare, us diria me mare. Clar, també. Per mi és un 10, és així. Vale. Vale. Tenim el Gerard... M'ha caigut malament aquesta pregunta, eh? Bueno, vaig a... No em fiques com l'última. És que l'última, com em coneix, doncs fica preguntes de... No. Picantes. No, sí. M'he de comportat, relació. m'he comportat. Vale. És un 10, però no es porta bé amb la teva família. Un 0. Un 0? No. Vull dir, però no... És un 10, és un 10, és un 10. Potser i a Sil li cau bé, per exemple, a ella li cau bé el teu pare, però el teu pare o i te mare no No, suporten. és diferent, la teva és diferent que ella no li caigui bé a la meva família o la meva família no li caigui bé amb ella. parella. Bueno, doncs Quina fes-ho amb els tria? dos. O sigui, Jo què sé, tio. Primer una, després l'altra. si ella no aguanta la meva família, és un 3. Si la meva família no l'aguanta amb ella, doncs és... David! El infarts. Sincerament, recomanació, si la teva família no l'aguanta és un 0 directament. Jo, ma mare i el meu pare sempre tenen raó. Vale, doncs, recomanació, un 0. I si és al revés, un 6. És que és un 10, tio, és que és un Vale, 10. Ja, però jo sí. No, jo, però- trobo que, sobretot el meu pare, cala molt bé la gent. Si no li cau bé, ja està. És que hi ha algú raro allà al darrere. Li caic bé, jo. Esclar. Sí, li cau bé. Quin remei, no? No, li cau bé. Vale, David. Diu, és un 10, Sí. però esteu de festa major, imagina't, vale? És un 10, però no li agrada el kebab. No li agraden els durums. No, en plan, sembla tonteria, però realment és Que no li sèrio. agrada el durum. Perquè si vols tenir... La pita? Li agrada la pita? No li agrada ni els durums ni les pites. Si no li agrada la pita és un problema. Jo li posaré un 9. Un 9. Sí, més o menys. No baixa molt? O és que jo soc No, molt fan i dels mig. durums, eh? Ja, però si Dec ser jo. Però si t'acompanya, tampoc... saps com Treballa, no, en duro. Però li agraden les Treballo amb un patates. kebab. Treballes en un kebab? Sí. Ho vaig veure, sí, ho vaig veure. I afeites la carn i tot, el fots tot. No. Neteja. No, ho vaig veure. Agafo pedidos, vaig de camarero, I va darrere a la de la fritanga moto, també. va darrere de la moto repartint.
No, darrere de la moto no. De Hòstia. copiloto amb un cotxe, xaval. Això és alto standing, eh? És que... I diu... Premium kebab. No, Ja diu, ves. I diu, hòstia, quan plou em donen un fotiment de propina. Tu, si vas amb cotxe, quan plou, surt amb el puto casc No, a la mà. perquè A la mà. jo t'explico. És O sigui, bona, surts saps què amb és, el casc saps què és el bo? i tot mullat. Mira, I si no, l'ha vingut amb quan moto. plou i estic repartint de copiloto, quan arribem a la porta, el jefe sempre em diu que truqui primer i després, quan estiguin a la porta, surti a donar el pedido. Però jo el que faig és, surto abans, perquè així, quan arribo a la porta, estic calat. Tu, quan plou, no saps les propines que t'emportes, eh? Però això... Fora no, fora conyes. En plan, O és pot ser igual un dia que vinguis amb plogui cotxe. també, però si tira't a la piscina abans i a veure, un dia fot una solana i tu arribes xop. El poble del costat està diluviant, eh? El Pi l'any passat que feia de... Al Aturat mercat, saps que anava a sortir, que anava Repartint. de restaurant a restaurant allà, es tira un cubell d'aigua a sobre a veure què passava. Va, fem una més, Sí. una volta més. És un 10, però ni estudia ni treballa. Fuà. Mira que... Clar, si fos només una et diria, bueno, està bé. I no té ni un hobby, ni... No té res, no? Mira el TikTok, Mira el TikTok. i es fa mascarilles. S'està trobant. Clar, és que es pot estar trobant, no? Està d'any sabàtic. Vale, com que es pregunta així mig-mig, és interpretable, diré que és un 7. Sí. Sí, jo crec que el 7 és la bona nota, perquè li dono l'oportunitat. 7 i mig. Sí, de mig. Està pujant, eh? set i mig. Deixem d'estona. Va, un 8. Va, un 8, let's go. El 8 i mig, el 8 i mig. Exacte. Profe majo, eh? Sí, sí. Puja 8. Ah, sí. Vale, és un 10, però és vegana. Un 10. No, a tope. El medi ambient, sisplau. No em mullo. Normalment les preguntes polèmiques les fots tu, avui t'ha Sí, tocat. Avui l'ha rebut. Un 10. Un 10? Sí, vosaltres no. Per mi és un 3. En sèrio? No, Tu, a veure, no me jodes. La Mira, convides, mira, la convides a dinar a casa. Li has de fer una amanida, però que no porti ni formatge. Aneu a menjar fora. No la pots portar, o sigui, t'has de currar al lloc. Ja no pots portar l'hamburger, ja no pots portar-la a un Però lloc l'estimes molt. És un 10, és que és un Una 10. persona. Un 3, per mi és un 3. Un 3, tio. Un 3 no, un 4 i mig. Vale, però és que a part, normalment, ser vegana implica ser animalista full, saps? I a mi també em toca els collons, això, una mica, saps? Els animals te la pelen. Hòstia, me la pela- La formiga. O sigui, que tu siguis animalista... Capibara i siguis que veu, capibara que no fot. El problema que tinc és que, saps, tu pots ser animalista i jo perfecte, saps? Jo no sóc animalista, tu ets animalista de puta mare. El problema és que els animalistes tendeixen a ser molt animalistes. A Sí. que la gent sàpiga que és animalista, saps? A mi me la pela que no Sí, sigui, sí, que sí. siguis animalista. Ens va passar l'altre dia a casa de la Costa Brava. Hi havia un bitxo horrorós a casa. El normal era fer-li una hòstia i ja està, i fora. I un animalista es va estar un quart d'hora per agafar-lo i treure el viu, el rutxi. Hòstia, nosaltres tenim una classe que, tal qual, quan anàvem a segon de primària, era, hòstia, una formiga, la trepitges, el nen es fotia a plorar. O sigui, a plorar, ho tenia molt interioritzat el fet dels animals. No, però aquest col·lega nostre, i jo ho respecto molt, per part seva, però jo estic segur que estima els seus gossos molt més que el 95% dels seus amics. Però de veritat. Però un gos val, però un insecte, tio. Ja, però és que això ja, el gos ja li ha fet estimar els animals en general, saps? A mi em passa. Però el això gos es també. fot l'insecte i li és igual, eh? A veure, un insecte no, però... Jo què sé. Bueno, Estem parlant, ens estem fotent en un merder que no toca. Ens estem fotent en un merder. Tenia molt clar com sortir i no... Vale, és un 10, però surt a Waka. El Waka actual o el El Waka actual. O sigui, és un 10, però ara que va a si és el Waka. Waka de Hi ha quan nosaltres diferència. teníem 16 anys... No, quan nosaltres teníem 16 anys ja estava bé el Waka, tio. És veritat. Sí, anàvem nosaltres també, amb Sí, 16 i hi ha 17. hagut wakuts heavies. Nosaltres hi hem anat uns quants cops al Waka, quan, saps? Supreme. Ho deixarem així. Has de respondre. És un 10, però surt al Waka, doncs no ho sé, suposo que un 8. Sí, un 8. Por ahí. Més que res, sí. Jo li posava menys, Oh, Bueno, no sé. infunable. Jo també, sincerament. Jo també, jo podria... Bueno, és que la gent que surt aquí a Waka no és el mateix que una persona que viu a Sabadell i surt a Waka, saps? Perquè, clar, si vas d'aquí expressament fins a Waka, Clar, llavors és dur, has de eh? ser molt xoni. Bueno, clar, però per això, mira, imagineu-vos que la gent Tenim que... cocoa, aquí. Sí. Bueno, no sé què és pitjor, eh? Jo només he anat a Cocoa. No, és molt pitjor Waka. No, Cocoa... Jo Cocoa la vaig cansar. Jo l'última vegada vaig tenir problema, però... Però el problema té tot arreu, no? Sí, però... Problema hay en tot lado. He anat molt de carrer, tio. Sí, bueno, no sé. Depèn de lloc, depèn de lloc. A més, són llocs molt grans. Sí.
Vale. Va. Vale, Gerard. Uf, Una pregunta per tu, quina vale? pressió. Aquesta pot semblar en plan tonta, però realment pensa-ho, vale? És un 10, però sempre que surt al carrer va full arreglada. En plan, molt arreglada. I he de pensar-la per lo que hauria d'esperar. No, has de pensar-la perquè jo, per exemple, sempre porto el 90% dels dies pintes d'acabar de sortir del Decathlon i anar amb una persona al costat que va de puta mare, no et Clar, fa com... ets inferior. Mai t'ha passat? Jo tinc una amiga pija No, que no, sempre no. va super arreglada. Sempre va super arreglada. I hòstia, hi ha vegades que dius, tio, et veus i dius, on vaig jo prenent un cafè amb aquesta tia, saps? No, li ficaria, si és sempre, pues, un 9 i mig. Va, és una putada, això. No, 11, tio. Ja, però requereix anar a sortir expressament, per exemple, a comprar el pa i que s'hagi d'arreglar i full. Sí, Clar, sí. tot, sempre que surt al carrer Tio, hagi d'anar per anar 5 minuts. super arreglada. És molt temps, també, esperant. Clar. Bueno, el Mario és un 11, pel Mario és un 11. És que ell també triga molt, vestint-se. Sí, ens esperem a l'hora. Els que sou així... Si és un 10 implica que és un 10 també per com vesteix, no? No. Molt bona. No. Sí, ho firmo. No, ja vam decidir que era rotllo... Tot el que Ella, no és obviar, aquesta no? cosa, exacte, obviant aquesta cosa és un 10. Sí, Ja. clar. Vale, Gael, Vale. l'última del David. La última... Joder, m'ha tocat una mala, tio. Bueno, aquestes les faig ja tots. Vinga, vale. Vale. Fora David. És un 10, però comparteix habitació amb els seus germans petits. És bona, O sigui, viu amb els seus pares i comparteix habitació amb els seus germans petits. A veure, jo crec que depèn molt. Si és per tema de pasta, perquè no es poden permetre un lloc amb hi hagi més habitacions, doncs mira, és el que hi ha. Segueix sent un 10, evidentment. Si no, és que no sé, no El caliu familiar ho fa. És que si no... Per és que dormir... A veure, tampoc no passa res, no? No, però Bé, vull és dir... un Ja, però sense ser tan profund, el problema és que no te la pots follar a sa casa. Ja, Claro. T'ho juro que no No hi havia passa caigut, res. tio. Jo no per aquí, també. No, Jo no sé per on has d'anar. no, Jo pues, la pues, casa per mi segueix un 10, total, si sempre estava a mi casa. A veure, que tu ens cases sempre. Clar, és que no hi ha problema. Seria un problema, eh? Sí. Merda, li baixo la nota. 9 i mig, que no es digui. 9 i mig i ara el cotxe, ja està. A un mirador. ja Un mirador, està. sí. Què Sí, va, sí, tio, sí. què va? Però si tu no tens problemes tampoc en portar-la a casa. Bueno, però jo què sé, tio, no em posis... S'està allargant, això. Sí, va. No, està bé. Anirem a la següent. Anem a la secció del David. Vamos, David. Everybody come to the discotheque, Farruko, la verdadera vuelta, ¿oíste, baby? Charo Tawel. Fácil, pa' que sepa. No, fácil. Si quieres mentir y dime que me ames y mañana estaré tonta. Se queda entre nosotros porque no se tema. Vale, doncs la meva secció és preguntes ràpides. Us faré una pregunta a cadascú i me les heu de contestar ràpides, tampoc té molt el títol. Fem rebote, no? Fem com pam. O sigui, serpenteo o no? Perquè l'últim cop va haver... Com vulgueu. discussió. Sí, fem serpenteo. Vull? O sigui, jo començo amb una, però. Sí. Vale. Quin és el teu creador de contingut preferit a TikTok, YouTube, etc? Casey Neistat. Tens alguna fòbia? No. Et consideres una persona supersticiosa? No, gens. Quin és el teu joc de taula preferit? El Catan. Quin és el teu color preferit? Groc. Ets més mental o emocional? Mental. Com és el treball dels teus somnis? El que estic estudiant, dissenyador. Quina sèrie de televisió veus cada vegada que vols animar-te? Friends. Quina és la teva estació de l'any preferida? A l'estiu. Quina és la teva pel·lícula preferida? 12 hombres sin piedad. Ets més de mar o muntanya? Muntanya. No. Però no t'ho creus ni tot, tio. Què dius? Quin emoji utilitzes més en els teus xats de WhatsApp? Vaig jo. Ai, perdó. En els xats de WhatsApp, el de les mans fent un cor, probablement. És que no faig servir molt emoji, la veritat. Vale. Ets una persona matinera o més d'ànima nocturna? Ànima nocturna, crec. Ho has dit una pàgina web, això. Home. Ànima nocturna. Ànima nocturna. Chat GPT 100 preguntes. Vale. Et penedeixes de no haver fet alguna cosa a la vida? No. Home, tenen 20 anys, tampoc. La som de preguntar. Però aquesta pregunta ara no sé, me les estic mirant. Vas freestyle a gas, Hòstia. És que mira... Està gustando esta pàgina. La pregunta era, creus en la infinitud de l'univers? Sí. ChatGPT.
T'agradaria conèixer vida extraterrestre? No, Vale. me la soda, tio. Vic tranquil. No, aquesta no, Per què? No, però dic, vaig, aquesta sí Què és el que et posa més nerviós? Jo. La gent. Vale. Molt bona resposta. T'agradaria canviar de feina? Hòstia, a llarg temps suposo que sí, ara mateix no. Vale. I les 3 últimes, quin és l'últim llibre que has llegit? Can't Hurt Me, David Goggins. Prefereixes una discoteca o un bar tranquil? Bar tranquil. I última, creus en Déu? No. Ja està. Vinga, anem a ser sincers. Les he clavat a sobre, Sí, sí. Turn up your radio, blast your stereo. Vale, primer de tot m'heu de recordar, qui era fan de la sotana? Vale. Ara anem a fer la secció de l'Andreu. O sigui, el quiz és un quiz. Vale. Vale, i són preguntes, o sigui, és fondo preguntes tota l'estona, però bueno. Ràpides. Sí, No, no són ràpides, són de pensar i és competitiu, vale? És competitiu? És competitiu. És competitiu. Us peto, a tots. No, A tots, Com ho fem un per un? O... Mira, fem una cosa, si no us fa res, faig la pregunta així Sí, claro. i la... No, però després ja participarem. Vale. O sigui, jo jugo contra vosaltres. Sí. Ara, una cosa, com ens foteu preguntes de segon de batxillerat no val, No. Ja va dir que ho esteu cursant, cabrons. O sigui, la cosa està en què us fa una pregunta, vale? I llavors podeu triar si voleu que us dongui opcions o no. Si no us dona opcions i l'encerteu, són 2 punts. Vale. Si us dona opció i l'encerteu, 1 punt. Qui acabi amb més punts, guanya. Sense opcions, anem a fondo. Sí. Jo tiraré sense opcions. Jo aniré a encertar i em direu si ho Cada pregunta pots... És molt complicat, És Sense opcions complicat. és molt No, complicat. És que aquest és un ara moment. T'imagines que és un troll i que ens han fotut aquí? No. Quin és el Seria camp boníssim. magnètic de no sé què? Calcula el camp magnètic, va, mà dreta. Us el calculo ara mateix. Ara mateix? Quina és la fórmula del camp... No és la pregunta, quina és la fórmula del camp magnètic? B és igual a... Va. És que ho Sí, la tens. vaig fotre fa 2 anys, A la tio. punta de la llengua. Ja tio, tens allà, quasi. bro. No, veure, com? és la de... Em sembla que és intensitat, producte vectorial de... No, fes-la de força magnètica, quina és la... Vinga, no tira. Tio, Que té una bon quota de Gerard, ser. que fot 2 anys que no ho Gerard, faig. que som del social, tio. No, però si estan fent enginyeria. Sí, però fot 2 anys que no ho toco, això, tio. Bueno. Primera pregunta. No, sense opcions no l'endevinaran. Per mi? Vale. No, o sigui, en general. Ah, és en general. En general. O sigui, el primer que respongui és el que es queda els punts. Sí. Fuà, Tu, bro. fem una cosa, si demanem opcions, cadascú una diferent. A fondo. Vale, sí. Us donaré opcions. Si no encerteu, us dono opcions vale, i perfecte. una diferent. Qui va dir aquesta frase? Els àrbitres han de protegir els jugadors creatius com jo. Piqué. Com que Piqué? Què dius, tio? Bueno, jo com que no tinc ni idea, bro, jo dic llanço que... Vale. Ivan de la Penya. Ivan de la Peña? Són més coneguts. Això ho va dir Neymar Jr. Neymar Jr.? Es pot copiar. Vale, us dono les opcions. Ah, no, però, bueno. No, és una... Us dono Es les pot opcions. copiar. Del pal. Sí. Sí. Ara us dono les opcions i trieu quina... O sigui, dins d'aquestes 4 opcions està la persona. Pot ser Vini, també. Vale. Opcions. Pot ser Vini. Riqui Puig, Vinicius Junior, Bojan Kirkic, Neymar Junior. És Vini Junior. Riqui Puig. És Vini Junior. Riqui Puig, És Vini Junior. Vini Junior, Vini o com no l'he encertat, Has Neymar no dubtat. és. Tu què has dit? Neymar no és perquè no l'he encertat. El Riqui. No em copis, no em Hombre, copis. tu, sembles molt més segur, si no tinc ni idea de futbol. És Tio, Vini, hombre. és Vini Junior. Vini Junior, igual tots dieu Riqui. El punt és per vosaltres dos. El Riqui tan Riqui cregut per Puig, això, tio. a Ni puta idea, bro. l'MLS, el Riqui ho està passant Sí? una miqueta malament. I quan és un punt? I jo haig de tenir més punts que ell m'ha Un copiat. punt. No, és un punt. Sincerament, quan començava la pregunta pensava que era una frase de Josep Pedrerol, però quan ha dit com jo ha dit, vale. Ara, ara és cert o fals, vale? Ara sí que... o sigui, si haureu de repetir sí o sí. El Mundo Deportivo va publicar el dimecres 26 d'abril, després de la victòria del Girona contra el Real Madrid, amb un 4-2 fantàtico pels gols que va fer el jugador Tati Castellanos. Tati Castellanos. Valentín Castellanos. Va publicar el Mundo Deportivo fantàtico. Vale, és... Ens dones opcions? És cert o fals? Jo la sé, jo vull anar últim que la sé. Vale, hosti, em sembla que em vaig parar just davant d'un quiosc, però em sembla que vaig mirar la de l'esport, tio. Fes-li veritat o fals, bro? És fals. Fals? Veritat. Veritat, completament. És...
Veritat. Que cabrons! Que cabrons! Sí. Deixeu de copiar-ho, és cabrons. No, jo me la sabia. Jo ho he dit primer. Sí, sí, no em No sembla. estem, Vale. 2 punts. 0, 2, 2, 2. 2. Però encara pots remuntar perquè... No, és que a mi... Quantes no queden? passa res. Quantes queden per Encara, anar encara calculant? queden. Ara- però sí, és que vull el número, vull guanyar. Queden 1, 2, 3, 4. Queden 4? Queden 4. Sí, però aquesta Sí. només l'endivinarà el Pep. Aquí avantatge. Perquè és... Bueno, potser si tireu a potre, qui és el que fan aquestes coses de la sotana? Clar, si no sabeu els noms ja esteu morts. Bueno, no, fem una cosa, aquesta pregunta li faig al Pep directament, vale? Te l'has de jugar. Sí, sí. Estàs una impressió també, I no compta punts, si no. I no compta punts, vale? Clar, imagina que faig veure que sé la sotana i no... Clar. No, pues seria increïble. Qui d'aquestes coses, qui fa aquestes coses? Dietari de... Qui fa el dietari? El Manel. El Manel. Qui fa la veu de Jordi de Mas? El Jordi de Mas el fa el Joel. Jordi de Mas, La veu de Jordi de Mas? Qui fa informa de la tècnico-tàctica? El Magí. I qui menja gambes? L'Andreu Joanola. Molt bé, aplaudim. Bravo! No són cap. Jo tampoc. Aplaudim. És que si són fans... Seguim amb el quiz. I vas estar amb ells, eh? Sí, vaig estar amb ells. Ah, sí? Què Vaig tal? comprar el llibre per Sant Jordi i estàvem firmant allà al costat de la casa del llibre i vaig estar i li vaig dir a l'Andreu que fes el soroll de la cremallera. Ho has vist? No. Doncs l'Andreu fa superbé el soroll de... O sigui, amb la boca fa el soroll de la cremallera. Com... Yeah. Vosaltres feu el de la Fórmula 1, no? Jo ve la Fórmula 1. Hòstia, és veritat. Fes-ho. A veure. Este locos. Sí. Increïble, és increïble. Sí. Els hi vas dir que tenies un podcast? Li va dir el meu tiet i jo estava molt a lo... Víctor, mi sobrino, que tiene un podcast també. Mira. No, nosaltres passem coses diferents, que és que els nostres amics fan veure que també fan el podcast, saps? Però estàvem a una cua i un tio em reconeix i diu... Tu tens un podcast en català, no? No sé què, jo, en plan, sí, tal, no sé què, i arriba un col·lega i diu, sí, ho fem el millor possible, no sé què. Que grande. Doncs seguim amb el 0, ho sento, 2-2. No, si a mi no m'importa, quedar-me 0, jo em quedo 0 ho guanyo. I sí, com el Chris Buller, jo, si no gano, aprendo. Aquesta no es pot guanyar 3 punts, però bueno, quina d'aquestes frases és certa? Aquesta l'has d'endevinar sí o sí. El Futbol Club Barcelona ha guanyat 31 lligues. El primer president del Barça va ser Joan Gamper. El futbolista amb més partits oficials en el Barça és Xavi Hernández. O el fitxatge més car del Barça va ser Zlatan Ibrahimovic. Jo la sé i si voleu... Què s'ha de dir? Si són totes falses? No, quina d'aquestes és certa? Jo el Barça va guanyar... Jo també la sé. Vale, Tu vas primer. Tu primer. Jo segon. Només et dono una pista. La de Libra no és. Hòstia, però estava pensant la de Libra. Vale, moltes gràcies. Moltes gràcies. Les pots tornar a repetir, sisplau. Perquè me'l conec i sabia Merci, que bro, anava a dir merci. aquesta. Anava a dir que... Tio. El Barça ha guanyat 31 lligues. 31. El primer president del Barça va ser Joan Gamper. No. El futbolista amb més partits oficials del Barça és Xavier Hernández. I el fitxatge més car del Barça és Zlatan Ibrahimovic. La primera. La de les lligues. 31 lligues, tu dius? Joan Gamper. Joan Gamper? Tu dius Joan Gamper? Ojalà. No. És el fundador, no? És la lliga. Pues llavors és la de 31 lligues. Sí. És la de Xavi Hernández. Em sap greu, però Leo Messi va superar Xavi Hernández. És test de... Leo Messi va superar Xavi En Hernández tot cas, també la vostra també seria falsa. Això segur? Això Això m'ho pot anar buscant el Gael? Ja t'ho busco jo. Igualment, la vostra també seria falsa. Partits oficials... És a dir, tampoc no guanyeu res, igualment. No guanyem. No, jo tampoc. Ens quedem igual, ens quedem on estàvem. Sí, una cosa, Per curiositat. m'estàs dient que és fundador però no va ser president, Joan Gamper? No, va ser president, però no va ser el primer. No el primer. Va ser el Si va ser el fundador. fundador? Ja, però és que no sortia el test. No em podien tastar això. Test del Barça, test del Barça. ¿Cuánto sabes del Fútbol Club Barcelona? Continuem. Continuem la Però sempre Leo fa. Messi va superar Xavi Hernández, em sembla, eh? Bueno. Estic 200% Ah, Davant coño, de dubte, les altres no les puc És fer. lo que hi A l'altre per vosaltres. David, Vale. estàs preparat? Sí, però el va... Vale, ja està. El va fundar, sí. Que sí. El va fundar Joan Ja, Gamper. però- Doncs heu empatat. O sigui, Vale, perfecte. Guanyeu tots. Pues sí, és Leo Messi, eh? És Leo Messi, veus? Vamos. Doncs fem Un una cosa. extra per mi per saber-m'ho, no? Fem una No, cosa. jo també ho sabia. I jo, no ho no te sabia. jode. Heu empatat tots perquè ha demostrat el seu coneixement de futbol. No, he guanyat jo. No, guanya, Vale, sí, vale, va, guanya el Pep. Continuem. Guanya el Pep. Pregunta pel David. David, això és sempre m'agrada fer-te preguntes de si has estat atent durant el podcast. No, tio. Segur que no falla. Sempre Sembla fallo, fallar. tio. David, És que jo estic pendent de les càmeres, sí, de sí, que sí, s'escolti bé i Estava tal. venint les càmeres, no ha mirat en cap moment la càmera. Sí, però és que no la veig des d'aquí. Vale. Amb Vaig a el veure si micro. està gravant. Està gravant. David, Vinga, dime. què han estudiat? Vale. Ho hem dit, Disseny, All right.
Bueno, específic no, però Sí, disseny. sí, específic. Està bé. No, disseny. De què fa cara? De què fa cara? No t'ho prenguis malament. Crec que era algo de tecnologia informàtica. Però bé, enginyeria informàtica. Enginyeria informàtica i tu també algo tecnològic, no? O... Has de concretar més, Ja, és que... Què era? A veure, el tecnològic el vaig fer, sí. Quan no li dius a enginyer, que és enginyer? No sé. Enginyer. Enginyeria... Està Sí, bé. enginyeria industrial. Va, Però és que el no. Pep també enginyeria, però informàtica. Enginyer. Vale, vale. I ara molt senzill, Gael, quina beguda va guanyar l'Alcohol Cup? El Rancola, tio. Molt bé, molt bé. eh? Quina beguda us mola a vosaltres? El Gerard Fanta. No bevem, no bevem. Jo, Fanta. El David Sola. Naranjos. Fanta, no veus? No, no, no. Igualment, No, no, Som no. majors d'edat? Sí. Jo, No, aigua. ell no. Jo encara no. El Gael. Per això de moment és l'aigua. No, no, no. No veus? No, el Bé, David... felicitats. Ei, et puc prometre, jo no he anat a cap discoteca encara. No. El David és... primera vez en todo. T'ho dic en sèrio. Hola, i Mira. la mare del David. I jo... Vodka Red Bull. Molt bé. Ojo la patata, eh? Sí, sí, ojo, que et pilla com el David. Què va? Hòstia, però Red Bull no us passa Vodka que... Red Bull, Jagger Red Bull. Et fots a mil, Vodka el Red Lima. Bull? Jo conec a una noia que de tant... Bueno, va estar com molt temps bevent així Red Bulls a gas, de festa amb alcohol, i que tremoles, que et lleves el dia següent amb ressaca, però et ve amb un plus. Saps? Sí, Et ja ve amb ves. un plugin de... No, Comences a veure, que tampoc. De normal, saps què passa? Que bec vodka Red Bull quan surto de festa, però normalment quan surto de festa és rotllo botellón i llavors no hi ha pasta per Red Bull, llavors és vodka Fanta, saps? Llavors... Hòstia, a mi el Red Bull em fa una cosa estranyíssima, que és... O sigui, el dia... Em bec un Red Bull potser a la 1 del migdia. Aquell dia dormo superbé. I el dia següent no em dormo gens. O sigui, m'afectes com super tard el Red Bull. Fotre Que no raro. fotem un botellón, jo que sé quant temps, Però... No té festa major de Què es Vilassar. considera botellón? Parquineo. Un parquineo. Compte com Però, tio, una cosa, És un botellón, però amb, camuflat. amb gots de plàstic, alguns cops amb gel i inclús alguns quan porten allà de les copes de Royal Bliss, tio, anem amb cadiretes de càmping. Heu vingut- Som uns marquesos, som uns marquesos. Heu vingut aviat. Demà teníem concert de Catarres i passat demà concert de Buos. Sí, i aquí perquè és la es festa lia d'aquí, gros, És festa major de Vilassar. Avui hi ha food trucks i orquestra. I direu, right. ara direu, hòstia, que brutal, no venen Catarres i Buos, aquest poble de merda. Hi ha eleccions. Hi ha eleccions. Tenen eleccions. Clar, és que hi ha municipals a tot arreu. I si us hi presenteu, ara que tens 18 anys, vinga. Loquíssim. O sigui, un dels missatges... O sigui, saps, quan fas 18 anys se't desbloquegen com logros. Sí. Ara, tot això. I cada persona que et felicita et diu una cosa nova que pots fer. O sigui, ja pots entrar a presó, no sé què. I un em va dir, ja pots presentar alcalde. I jo dic, hòstia, no ho havia pensat que hi ha... El Pep, ojo, li vam proposar l'últim Pep, dia, és veritat? Sí. Ojo. Ojo. S'estan movent papers, ja. Estan movent papers, cuidado, Res. Gascòpolis, Gascòpolis... On és el poble? On és el... Al Bages. El Baix, hòstia. Poble, això sí, si això és petit, imagina't aquell. Sí. Bueno, vosaltres heu fet geografia, sabreu... Sí, el Bages. per Millor no preguntis. Està perdut. Està no, per- està no cal per que- allà. És Talamanca, està com per allà... Hi ha al costat Mura, que és molt Està a tomar por culo a la dreta. Saps? Baixes una miqueta, tio. Bàsicament. Bueno. La platja queda lluny. Què? Però hi ha Vilassar de Mar. No, bueno, Això també, ara, com no sóc vilassarenc, però sóc cabrilenc, però ho he de defensar. Una cosa és Vilassar i altra cosa és Vilassar de Mar. Això... Saps què passa? Mira, jo això, t'explico. Si aneu per aquí, i li direu a qualsevol persona Vilassar de dalt i el de baix Vilassar, no sorteu vius. Jo us explico. El que passa és que Vilassar és un poble molt antic que es va fundar a l'edat medieval, Fer el terra, Vilatzari, i llavors es deia així. I llavors Vilassar de Mar era el poble pesquer. I llavors es van muntar l'església i es van independitzar. I què passa? Que com tenen platja, doncs estan de puta mare i van créixer més que nosaltres. Llavors ara, quan dius on vius a Vilassar, et diuen a Vilassar de Mar. I dius, no. Però l'Oix és aquí. Vilassar és Vilassar. L'Oix és aquí. I Vilassar de Mar són els de baix. I sempre que sortim a TV3 fica Vilassar de Mar, que panos. Sí, o sigui, i a més és lo típic això, que com és un poble que s'ha quedat, bueno, pues para lo que d'esto, quan hi ha alguna cosa que passa aquí, a TV3 s'equivoquen sempre i posen Fiquen Vilassar de Vilassar Mar. de Mar. I us fa ràbia, eh? No, a mi no, jo soc de Cabrils. Jo soc del poble al costat. De Pijolàndia. Hòstia, vaya... No rigui, Jaume. El Jaume Fuente, que també és d'allà. No, si és de Barna. És d'aquí, és d'aquí. D'aquí, Bueno, però va a Barna. Bueno, Jaume, ja hem tirat la intro perquè ja són les 8:30. Així que... Què? Molt bé, bueno, moltes gràcies. No, representa que, clar, programar 2 hores i mitja, o sigui, la intro era a les 6
Sí, Ojo, sí, també. Vale, no, són les 7, són les 7. No, bueno, no sé quina hora és. Són Són les 7. Són les 7, són les 7, vale. Ja no sé ni quina hora estem. Són les... Això és com a la resistència, no? La- Que es grava en Canàries. a les 7, però es diu I que és a les començant, 12. quan es farà això? No. Vale, doncs a veure, primer de tot, us heu passat bé. De Molt bé. Us heu estat de gust, us heu passat bé. Tenim un regal. Un detall, sí. Bueno, és un... Hòstia. Ara, anem a dir-vos una cosa. Us anàvem a fer el Premi Nobel. Però l'he Premi començat... Onda. Premi Ai, el Onda, pobre... Gerard. Quina mania tinc amb el Premi El Nobel. Premi Onda, tu, que us vau Ondas, cagar, us tio. vau cagar. Sí, tio. Al principi, quan els hi vaig posar el vídeo, estaven així amb una cara de... Què està I passant? he pensat, tio, de veritat, no us podeu haver cregut que hem guanyat un Premi Onda, de veritat. Que hem guanyat algo, No, tio. no sabia que era un premi Ondas i jo era com un, bueno, deu ser un premi por ahí i vaig dir, ojo. Pues mira. Doncs això, us anàvem a fer el Premi Ondas, que és molt merda, que és com un cavall mal fet, però l'he començat a fer aquest matí, m'he embrutat tot ple de loctites, No, m'han juntat a els més, dits. no sé si heu vist el TikTok aquest, l'Àgata, que és la que estava aquí, que és, de TV, és reportera de TV3, va dir del podcast. I anava a fer-us del premi al podcast. millor podcast. Ah, sí, Però mira, mira, no... podcast. Que sapigueu que la meva nòvia i jo fem bromes amb Ha sigut això. meme. Amb el podcast? Li molts cops li dic, bueno, què, demà gravem podcast. Podcast. Ha sigut meme. Ha sigut increïble, eh? Però bueno, hem fet... Bueno, hem... El regal, bueno, s'ha fet així, he obert el Photoshop i ha sigut una miqueta... Ojo, eh? Hòstia. L'he anat imprimir... Jo, però sí que no sé ni el que Sí, és. hi ha Tenen a 3, eh? Hi ha nerdits? Hi ha nerdits? Hi ha Ara, si nervis. es mostra, si es veu així, és d'això, bueno. Yeah! Colado, let's go. Com un pòster, bueno, més o Això menys. és papel bueno, eh? Això és Sí, sí. paper, paper totxo. Mira, però darrere com es veu, tu. T'ho dic. I bueno, ens agradaria que Si el podeu... si el podeu firmar. Però també sí, es dic que doncs. això és per ells. Sí, sí. Per què el volen firmar? No, perquè un el firmaràs. Ho firmeu vosaltres? No, sí, hi ha molts, hi ha molts. Ah, un el ah, firmeu. vale. Déu. Sí, sí, sí. N'hem vist un. Sí, sí, o sigui, Aquí, mi, no, aquí, no? O aquí. Sí, no, aquí mateix. Ole. Ole. Ja està. Sí, és aquesta. És que faig disseny, però no ho No, però, entendries. però acaba la firma, cabrón. No ho entendries. És Mario escrit extracte. Hòstia, pavo. Espera. Espera. Què és això, tio? Però què és això? Qui s'ha cagat a la firma del Pep, Tio, tio? ui, Què passa? no ens diu la Et firma. criticarem la firma, ben tu. Hòstia, Si no és millor que la meva, no he fet la línia d'aquí, bueno, me la pela, tio, és una V, vale, això? improvisar, està bé. Tu és la pitjor. No és la pitjor és la teva que posa Pepi, és un cercle així, fent-me fent. Una patata, tio. doncs bueno, Tenia 10 anys. ara us regalarem un d'aquests. locos. Pot veure aquí? Es veu, es veu. Es veu la firma del Pep? No, que no, que amb això el DNI. Sí? Me'l roben. No, perquè amb el DNI l'has de ficar tan petit, doncs ja ha practicat. Bueno, us heu passat... Això quan ho podrem veure? Això ara mateix s'està emetent, que són dijous que ve, que és... Avui, és Ah, això és avui. Avui. S'emet avui, Sí, clar. vale. És dijous que ve, que no sé exactament quin dia és. Bueno, us ho passa bé, no? Sí, Molt. a tope, eh? Doncs bueno, ara dirigint-nos al Ja al nostre públic, dir-vos adéu, que avui hem portat xapa de ràdio, esperem portar molta més gent. Esperem que us ho passeu bé en els altres pròxims programes i adéu, família. Adéu, xavals. Let's go.